Dicen que eres lo que vives. Sea Tarona, sé la ciudad. Bona nit, amics fallers, bona nit i benvinguts a una edició més d'Ingeni i Gràcia. Avui, 18 de març, València, Gandia, la Safor, la Vall d'Igna, deuria estar ara mateixa farcida de festa, farcida de música, de pólvora, de falles, d'alegria, però malauradament no és exactament així. Tot i això, les falles de la comarca, les falles de la Safor, de la Vall d'Igna, les falles valencianes, durant tot l'any han estat fent el que han pogut per a que la festa continuï, per a que no decaiga l'esperit faller, aquest esperit faller des que parlem cada setmana així a Comarcal Televisió amb el patrocini de l'Ajuntament d'Oliva. I enguany, o millor dit, avui no estem a Oliva, avui estem a Tavernes de Vall d'Igna, o millor dit, Tavernes de Vall d'Igna, bé a Gandia, bé així a Comarcal Televisió. Bona nit, Fallera Major de Tavernes, Cristina Martí, benvinguda, moltes gràcies. Moltes gràcies. President de la Federació de Falles, Ximo Pons. Bona nit. Bona nit i benvinguts. Gràcies. Comencem, si vos sembla bé, per Cristina, parla'ns un poquitiu del teu currículum faller. Jo soc fallera des que vaig néixer. Els meus pares primer van ser d'una comissió, després els meus pares van fundar una altra comissió i de sempre que he segut d'aquesta comissió i fins al dia d'avui. De quina comissió? Comissió de la Falla Prado. I vaig començar seguint de la Falla Cambro i Falla Portal també. I és la primera vegada que eres fallera major? Vaig ser fallera major de la meva comissió del Prado i després l'any passat vaig ser fallera major i este any de Tavernes. Ximo, també president per primera vegada de la Federació de Falles. Fa dos anys, vull dir. Sí, fa dos anys que estem. Des que vas començar això. I què, era gafe o algo? Pues pareixer que sí, perquè ha sigut a començar i mira, i ahir m'ho hem quedat. No n'hi ha hagut sort. Dos anys de president i encara no hem pogut cremar una falla, però n'hi ha un lema, un hashtag que tenen les falles de Tavernes, que és falles tot l'any. Sí. Pots parlar-nos un poquitiu de... Home, pues nosaltres és que des que vas començar, des del minut 1, o sea, que vas començar la pandèmia, totes les falles en conjunt, totes les falles de Tavernes van començar a treballar de forma virtual ja, o sigui que vam tindre les nostres falles ja l'any passat de forma virtual, de forma espontània, va eixir de totes, o sigui, perquè no hi havia res organitzat, no va ni haure temps per organitzar. I han estat tot l'any pues, sempre fent i quan no fem una activitat, quan no unes altres, i ara continuem igual, ja d'una forma més organitzada, caro el que és la setmana fallera, però per això creguem que nosaltres en un any justament han sigut falles tot l'any. Quantes falles són a Tavernes? Sis. Sis falles. I què ha suposat, o que tu com a president ho sabràs millor que ningú, què ha suposat per a les falles, per a les, econòmicament sobretot, esta malaltia que hem patit, esta pandèmia? És un problema molt greu. Molt greu que el que portem i el que ens espera encara, perquè clar, encara que tenim previst fer falles en setembre, pues, la normativa, el que ens han dit, és que van estar molt restringides. No? Clar. I entonces,
Nosaltres, Tavernes, justament, és un poble faller. Tenim més de 3.500 fallers, en 6 falles que som. Però és que estem enfocats cara al poble. Nosaltres som falles obertes, no som falles tancades. Gran part del nostre pressupost ve de lo que fem cara al poble, de lo que són verbenes, de lo que són sopars, de lo que són festes, de pa tot el poble. I clar, això, imagina't, això no es pot fer, no? Entonces, això és molt dur, molt dur. I per una fallera major, d'una localitat com Tavernes, que justetet a 4 dies del començament de les falles, què va sentir en aquest moment? Va ser un cop molt dur, tant com per a mi com a les 6 comissions, i de la Junta, i clar, presidents, falles majors, tots, perquè som un poble que és molt faller i que treballem molt per les falles durant tot l'any i esperem aquests 3 dies amb molta alegria i de veres que va ser com un gol, és que pareixia un mal somni. L'endemà sí que de veres com amb els santors vam parlar i vam dir anem a passar això tots junts, no anem a lamentar res, esgam tots d'esta i després ja agarrarem les falles amb més força i més alegria. Com seria un any normal, entre cometes, en Tavernes? Com serien els dies de falles? Què feu? A mi m'està posant la sonrisa a la boca, perquè un any normal en falles és no parar. Tots els fins de setmana hi ha sopars, totes les falles. És que Tavernes és una població que té moltíssim, té un col·lectiu de falles molt gran. Entonces, és el que més alegria dona. Igual hi haurà gent que també irà a la Setmana Santa, però és de veres que el percentatge de gent és molt fallera. Anem tots els divendres a sopar, no parem, durant 2 mesos abans de falles, ja van les verbenes tots els caps de setmana. O sigui, és que de veres que les falles en Tavernes es viuen molt i un any normal és no parar, tots els caps de setmana tenim algo. I els 3 dies de falles, què és el que feu? Els 3 dies de falles... A part de ballar, vull dir, els actes. Sí, els actes. Pues tots els dies hi ha xocolatades, tots els dies hi ha passacarrers, depèn del dia, nosaltres comencem el dia 16, abans fem el passacarrer invertit, les xiques anaven d'homes i els homes anaven de xiques, i ara també, com la gent no col·laborava molt, perquè també està molt cansada ja, perquè porta molts caps de setmana, fan altres coses en les seues comissions, el dia 17 és l'entrega de prèmits, el dia 18 és l'ofrena i el dia 19 la missa. I la crema. Crema, però no m'agrada parlar de crema. No t'agrada cremar, no? És l'acte més emotiu, el que dona sentit a la falla, però també és l'acte que posa fi a un exercici. Sí, sí. I en guany, senyor president, què farem aquests dies de falles? Pues cremar-ho tot. Cremar-ho tot, que ganes n'hi ha. Ganes n'hi ha, moltes ganes. Però em referís que... Ara. Ara. Ah, ara. Ara també tenim en marxa les falles virtuals, les estem organitzades. Ja este fin de setmana ja van tindre un concurs de desdejunis i de paelles, despertar de perols i cassoles, des dels balcons, tot això des de casa. ¿Vale? Engalanar els balcons, també tenim un concurs d'engalanar de pascor, de balcons tenim un concurs de falles, que els xiquets i els majors que facin falles en casa, i envien la foto i farem concurs de falles. El MAC infantil també el van fer ahir. Van fer un MAC infantil. Virtual també. I o sigui, que és no parar també. Han fet perquè no parem. I comentaves abans que tens l'esperança de poder cremar a setembre. Sí. No, l'esperança no, tinc la seguretat que anem a cremar a setembre. Sí, però... sí, perquè el col·lectiu faller ha donat molt d'exemple en aquesta època de pandèmia, conforme t'ha dit antes, des del minut 1, Vam assumir la circumstància. De fet, en Tavernes està, com en tots els puestos, tot plantat, i el Sant Demà ja estava tot desplantat, ja estava tot guardat, menys les falles, que les falles no les vam plegar a plantar. Però el que és carpes i tot això ho vam desmuntar en un dia i hem donat exemple. Sempre han donat, no hem tingut ningú problema de ningú focus ni res. I crec que en setembre, com anem a continuar conforme hasta ara estem fent tot, en setembre anem a tindre falla. En setembre, perquè es parla d'altres llocs de fer-ho coincidint amb Sant Joan, al final de juny,
al principi de juliol, vosaltres, teniu clar que serà setembre? Sí, nosaltres vam optar per la primera setmana de setembre i en ella estem. Coincidís en alguna festa local o alguna cosa? Pues és la setmana abans de festes del poble. Uf, o sea, qualsevol va. O sea, qualsevol va a setembre. Anirem corregudets, unes coses de reatres. Es que descansem uns dies i comencem l'altre. També hi ha molt bones festes del poble, eh? Molt bé, ahir has estat ahí a punt. La regidora de festes ho fa un bon cartell, sí, de verbenes i tot, i venen molt bons grups, i la veritat és que estem molt contents. O sigui, que la població de Tavernes ja pot anar demanant les vacances del 1 al 15. Del 1 al 20. Que agarren tot el mes. Home, jo diria, però ja de 15 dies. Que s'olviden de l'estiu. Agarren el mes de setembre de vacances. Què tal és la relació que tenen si les falleres majors d'altres comissions? És que en Tavernes ens coneguem totes, entonces cadascuna està en la seva falla des de benvenuda i sempre tinc una molt bona relació amb elles. I sí que és de veres, pues, que cadascuna està en la seva comissió. He coincidit en alguna d'elles en l'acord, quan va ser l'any 2016, i després, pues, que de fet una ha repetit, que ara està amb mi en l'acord també, i des de si puc donar un beset al meu acord. Vale, va. Un beset al meu acord. I la veritat és que en els presidents i les falleres majors tinc molt bona relació. I el grupet de WhatsApp que teniu, suposo que el dia que l'any passat, tant el dia com avui estaríeu totes llançant un missatge d'ànim o de tristor? La cosa és que quan tu ja has sigut fallera major de la teva comissió i has viscut molt les falles, encara et sap més greu perquè saps el que realment s'estan perdent. Entonces, també en sap molt mal pels xiquets, perquè vulguis que no, sempre, pues, com que estan perdent-se aquesta innocència quan són executius i són presidents i falles majors infantils, però la veritat és que sí que vam estar apoyant, vam estar recolzant. A mi m'ha sabut molt més greu per ells que realment per mi. I els precis com ho han tingut? No, els precis molt bé també, perquè els recau sobre ells una responsabilitat molt gran, que és portar endavant una falla. Entonces sí que és de veres que la primera mascar no te la lleva ni Cristo, vale? Això que ens van quedar tots gelats. Nosaltres, en el moment en què ens vam enterar, ja ens vam posar en contacte amb els 6 presidents i en l'Ajuntament, en totes les autoritats de Tavernes. De fet, a les 8 del matí del dia 11 ja estàvem reunits en l'alcalde i la regidora, i és que en aquest moment nosaltres estàvem més pendents de lo que podíem solucionar cara al poble, cara a el que ens venia, no? Cara a veure el que fem, si com desmuntàvem, com ho fem, que realment el que és la festa. Sí que tinc que dir que Cristina, en aquest cas, va ser un punt molt fort, un puntal molt fort, perquè ella a nosaltres ens ha donat molt d'ànim sempre. I ara que has nomenat tu a l'Ajuntament, anem a apretar un poquitiu. Com s'ha portat l'Ajuntament en el món faller de Tavernes? Home, nosaltres sempre... Ara pots demanar, si vols. Claro, no, això ho vaig aprofitar. Tira-li. No, home, sempre el món faller, i més en Tavernes, conforme he dit, que estem oberts cara al que és el poble, i que nosaltres la quota és més reduïda perquè agarrem molt de lo que és cara al poble. Fem moltes coses, fem moltes activitats, en la qual, pues, està dins de conveni, no? Però també n'hi ha que entendre que ara no està fent-se res, i no és ja sols per l'Ajuntament de Tavernes, sinó en general. O apoyem a les falles, que les falles no són festa soles, sinó falles és un món molt gran de cultura, d'artistes, és d'economia, una economia, és el motor de l'economia per almenys de Tavernes, vale? I crec que devem de, o l'apoyem ara, que ho necessita realment, o anem a passar-ho mal i anem a tindre moltes, moltes falles tancades. I això és una crida que faig jo, no sols al de Tavernes, sinó en general a tots, que us tirem una mà, quan que de fet som patrimoni immaterial de la humanitat, que es note, per favor, que es note. Sí, perquè ho hem comentat moltes vegades, al voltant d'una falla no és només el monument, no és només cremar-la,
és el treball de l'artista, hi ha molta cosa. En una falla n'hi ha cultura, n'hi ha tradició, n'hi ha música, o sigui, tenim els músics tan contemporanis com els de tota la vida, no? Els dolçainers i els tabalers. Tenim cultura valenciana, som els que portem el valencià a tots els puestos. Tenim indumentaristes, som els que portem la tradició de l'indumentarista, foc, artificis, és tot, està molt, molt englobat. Nosaltres, el que són les falles no sols és això, és moltes més coses. Gran part de la història de València s'haguera perdut, estic convençut, s'haguera segur per les falles, segur. Per la tradició, per tota la documentació que han deixat les falles. I més ara, jo crec que fa uns anys estaven ressorgint, entre cometes, el món de les falles i estava tornant-se a tradicions com, per exemple, les dansaes, que estaven un poquet, que no n'hi havia massa, el que tu has comentat també, de dolçain i tabalet, pareix que com si estiguera ressorgint tot un poquitiu més i tornàrem al segle XVIII, una altra vegada, a tot això també en la indumentària, estaven retornant un poquitiu a posar en valor tota aquesta tradició fallera que és enorme. Tu pensa que, per exemple, tavernes, les sis falles de tavernes, les sis estan tots els anys, no nominades, sinó tenen premi de l'ús del valencià del llibret, de sis falles, i va des de... La que una volta una falla va treure un quart, però és que la que més trau és un 60 o 70 de quasi 100 que en som. Però és que és molt important. És molt important la feina que es fa en el món faller cara a tot, cara al valencià. I aquest temps que demanem a l'Ajuntament de Tavernes? Pues una miqueta d'ajuda. Una miqueta d'ajuda més, si cap. Facin un esforç més. Que necessiten. Les falles necessiten ara aquesta ajuda. I tornem a canviar de tema, tornem a la fallera major, ja m'ha apretat prou l'Ajuntament, ja fobré que si no apagaran la tele. Totes les falleres majors passen a la història, però tu passaràs almenys dues vegades, que no siguin tres, perquè ha sigut la fallera major de la pandèmia. Malauradament, jo crec que no tenia ganes de passar a la història d'aquesta manera. No, realment no, perquè... Sincerament, el cicle d'una feina major té que ser sempre el mateix. I també pensar que quan les falles es cremen ressorgeix altra cosa nova. I en aquest cas, el que estàs dient, no estem plantant, no estem cremant, no n'hi ha res. És que no m'agrada que en recorden com a la falla major de la pandèmia, evidentment. Però bueno, també pense que si puc recolzar i puc ajudar igual altra cosa, els comerços locals, faig una crida també perquè els ajuden, perquè crec que és necessari ara avui en dia més que mai el tema de... és que es dediquen més al tema de les falles, com puguen ser les floristeries per al dia de l'ofrena, l'indumentària, els forners, els bars, inclús que vagin i que agafen un menú que se l'emporten a casa, que ajuden un poquet, perquè la veritat és que el comerç local està patint molt en tavernes i crec que és necessari que s'ajudi un poc. I si poden recordar-me també, per la pregunta que m'havies fet, que m'ha anat un poquet, perquè sempre aprofita el moment per poder fer una crida a tot. Moltes gràcies. No m'agrada que em recorden així, però clar, si sóc d'ajuda per a algo, pues millor que vagi assegut jo i en tot el que siga necessari la Junta Local i jo estem a disposició de tots. Grans paraules. Però és que no té... O sea, clar, el problema ha sigut la pandèmia i tot el que ha portat el problema enorme, però també la forma de ser o la forma d'actuar en aquests moments, que és el que per ahir anava la pregunta, són els que fan a una persona pues, més humana, més senzilla. Jo crec que estàs donant un exemple de fallera major del poble, de tavernes, de defendre, acabes de defendre els comerciants, els indumentaristes, a les falles, i això és una qüestió molt important de cara a una representant del col·lectiu faller tan important com és el de tavernes. No sé si m'ha deixat alguna pregunta, alguna cosa que pugueu afegir, fer una crida a la gent del poble per a que participi de les falles, donar ànims, no sé, saludar algú, el que vulguis. Una crida sí que tenim que fer, Simó, per a que estiguin totes les comissions i cap
col·laborant un poc més, perquè s'ha fet amb molta il·lusió el tema de la setmana virtual i necessitaríem que hi haguera un poquet més de col·laboració entre els fallers. És de veres que no n'hi ha massa ganes, perquè la gent està un poc decaiguda en tot aquest tema, però també pensem que Tavernes farà qüestió de dues o tres setmanes, estàvem molt mal, tenim una incidència molt greu, igual que quasi tota la comunitat valenciana, sí, està clar. Però ara que estem bé, agarrem un poc més d'alegria i cooperem un poquet més, perquè la Junta ho ha fet amb molta il·lusió, igual que les sis comissions que estan treballant molt, i també l'Ajuntament de Tavernes, la regidora de festes, i la veritat és que ho han fet amb molta il·lusió i hi ha que participar un poc més i que no deixem mai que les falles s'apaguen, n'hi ha que enxufar sempre a la metxa. I si s'apaguen, les tornem a fer i les tornem, i a, ensenyar. Tornem a enxufar. Ximo. Bueno, jo, més que res, primera, agrair a la Junta, que som una Junta que vam començar l'any de la pandèmia, i que gràcies a ells, a l'esforç de tots, de cada un, de la llei de l'acord, de la Fallera Major sobretot, doncs estem, i estem orgullosos de lo que ha dit Cris. No haurem volgut ningú estar en aquesta situació, però estem orgullosos de la situació que estem on estem. D'on estem nosaltres en el nostre, lo que és el nostre puesto, que creguem que si podem fer algo, pues així mos tenen per lo que sigui i lo que faci falta. I res més. També dir que, per favor, que complim les normatives, que tinguem cuidado, que si més cuidado encara, perquè tenim que tindre aquestes falles, sanes i lliures de Covid al 100%. I per això, el principal és tindre cuidado i fer el que ens diuen, i si cap, inclús més exagerat, encara que és conforme estem. Moltes gràcies als dos per haver vingut, per la vostra simpatia, la vostra companyia, i a veure si pot ser, i el setembre, Comarcal Televisió també va algun dia d'aixòs de l'1 al 20. Esteu convidats. De l'1 al 20 també anés a veure el que munteu allí, i a veure si és possible que cremem aixa falla. Eixes falles. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per haver comptat amb la nostra presència. Tavernes sempre està present a Comarcal Televisió. Moltes gràcies, bona nit. Molt bona nit. I a tots vostès, fins d'ací un minut que continuarem en el nostre programa. Anem a donar pas a un tema importantíssim. Cada any Espurna fa una globotat al seu local. Enguany està des del dia 1 fent globotats, però el passat dilluns, el dia 15, va fer una globotà un tant especial. Anem a veure-la i continuem de seguida així a Enxeni i Gràcia.
fantàstiques imatges les que ens arriben com cada any des de la Fundació Espurna, d'aquesta fantàstica globota que van oferir el passat dia 15. Però és que ahir mateix també vam poder veure una altra globota, a més, una cercavila i, com no, a pesar de tot, la crema de la falla de la Fundació Espurna. Anem a veure-ho. Han vist que les falles no s'han suspès, sinó que s'han ajornat i esperem que siga molt pronte quan puguem veure la crema de totes les falles de Gandia. Tornem als estudis de Comarcal Televisió i se n'anem a parlar en la falla Institut d'Oliva. Anem a parlar en components de la falla Institut d'Oliva, concretament en la seva fallera major, Anna, bona nit, benvinguda. Bona nit. I en el seu president, Vicent, bona nit. Anna Jordà i Vicent Jordà, pare i filla. Sí. Tradició fallera a la família? Molta, molta. Nosaltres som falleros per culpa de ma mare. Va ser la tercera fallera major de la falla, fundadora també, i primer el nòvio, després l'home i clar, les filles, la major mare i jo, falleres des que han nascut. O sigui, que ta mare va ser la que va arrastrar primer al nòvio, ja ho crec. Que sí. No volia. Jo era anti-vestir-se de fallero.
Mira, ja som dos. Sí, però això ho va arreglar ella i ma mare per les dues setmanes d'apuntar-me tindre un traje de fallero en casa. Sí. Entonces n'érem molta gent i dic, toca, no es fijaran en mi, perquè n'érem quasi 500 o sí. Més. I a poc, pues... S'han fixat tant que t'ha fet president. Bueno, és sí. Que ha sigut 26 anys seguits vicepresident. Sí. Em faltava l'estimó de la meva filla per ser president. Sí. Que és la que t'ha clavat en el... Clar, un poquet. Però una filla es fa qualsevol cosa. Sí. Què va ser primer, Fallera Major o president? A veure, realment, ahir el van votar el dia de Sant Josep de 2019. Però jo ja portava totes les falles dient en casa que l'any que ve era jo. Però jo vaig ser Fallera Major en el 2000, infantil, i sempre m'han agradat els arredons. Llavors vaig dir, 20 anys després, dic, aquest és el meu any. I li vaig dir a mon pare que això, que volia presentar-me per l'any següent, i ell va dir, pues n'hi ha canvi de president. Si em voten, dic que sí. Dic, home, clar, que millor que mon pare que ningú altre. I així anava a ser. En casa quants fallers sou, comentaves? Tots. Mon pare, ma mare, la meva germana i el meu cunyat, i el meu nòvio i jo també. Tots de la mateixa comissió o n'hi ha sí, algun? No, tots de la mateixa comissió, si no es mos desreten. Sí, sí. De la Falla Institut d'Oliva. Quantes sí. Falles n'hi ha en Oliva? Ho han comentat alguna vegada. Set. Set. I la Falla Institut està ahí des de fa quants anys? Pues, aproximadament. De l'any 82. De l'any 82, que estava ahí. 82. Sí. Antes només estava pensat i fet. Va plantar un any i l'any següent se van posar tres més. Sí. Sant Francesc, l'estació i l'institut. O sigui, que estem a punt de fer 40 anys. Sí, sí. Sí. Teniu alguna cosa preparada per a aquesta celebració que segur que sí que es farà. Segur que es farà. Que sí. Segur que sí. Esperem segur que sí. Que serà. Ahir tindrà però... president que fer faena, perquè 40 anys no es compleixen tots els dies. Tindreu que preparar alguna cosa especial. No. Sí. Entonces espere no estar jo ja. Bé, s'acaba de començar. Bueno, sí, però no sabem quan s'acabarà. No sabem mai, encara no sabem quan cremarem, quan plantarem. Jo la meva comissió és a dir que jo, fins que no creme una falla en Sant Josep, no acabo. En Sant Josep? En Sant Josep. O sigui, si es crema esta antes, jo continuaré a Sant Josep. Jo no m'ha deixat la falla a meitat, el que entre de que tindre el seu any, conforme l'ha tingut jo, i els seus carrers tindre el seu temps per gaudir de tot l'any. Com hem tingut tots. Perquè la vostra falla, el president és cada dos anys. Sí. Sí. I tu ara portes uno. Dos. Home. Dos, però sí, realment, de veritat, uno. Encara no crema que falla, encara que hagin passat dos anys. Per això, si vols cremar una falla, sí. Estem en el 21, no cremaràs en Sant Josep, sí. La cremaràs en el 22, el 40 aniversari. Clar, però cada any es rectifica el president. Mm. Jo ja sóc el segon any sense haver plantat una falla. I així no puc estar. Esperem que no. Esperem. Esperem que no. I l'enredadora de la Fallera Major, què sí. Faria en el 40 aniversari? Bueno. Realment, lo de tots els anys, perquè la veritat, jo, aquest any és important, és especial, perquè he sigut Fallera Major, bueno, soc Fallera Major, però realment jo faig sempre el mateix. Jo soc de vestir-me a tots els actes i m'agrada involucrar-me en tot, anar a tot, i faria, suposo que el mateix, però segurament, clar, al ser aniversari, pues, lluir la banda de Fallera Major, que tinc ganes de posar-me l'altra volta, clar. Com ha sigut este any? Este any faller sense falles? Buf, fins al 10 de març va ser espectacular. Vull dir, no va poder eixir tot més perfecte que va eixir. A partir del 10 de març, la veritat és que va ser molt, molt dur, a nivell personal, ja no sols per ser fallera major, sinó per ser fallera. Però la veritat és que tinc una comissió que no me la meresc. I van estar apoyant-nos moltíssim, ens van recolzar molt. La comissió infantil ens va fer vídeos en una batucada per als càrrecs, vull dir, va ser espectacular. I realment és en els moments difícils quan te'l dones compte de la gent que el rodeja. I jo encara, si ja estava orgullosa de la meva falla, ara ho estic encara més. El president? El president és el més té que paraules per agrair a la seva comissió en el moment més fondo que estàvem,
vam ser capaços en 3 dies de muntar unes falles virtuals. Caure-nos una sonrisa en uns moments en què el senties impotent, el senties frustrat, ràbia per la teva comissió, per els teus càrrecs, que havia sigut un any molt especial, per la teva filla, que estava plorant dia i nit. Tu estaves plorant dia i nit? No t'imagino ja tu plorant. Me ho vaig prendre prou malament, la veritat és que sí. Perquè no... l'últim que t'esperaves era això. Podia caure's la falla, plantar-la, podia ploure, era el dia de Sant Josep, el dia de l'ofrena, però com que sempre. No... com clar, sempre. Sí, efectivament. I clar, damunt jo no sé el que era un mar sense falles. Jo he sigut fallera des de que he nascut. I justet que el primer 17 de març que no m'ha vestit en la meva vida siga el meu de fallera major, m'ho vaig prendre prou malament, la veritat. I també pensant en la meva reina del foc, que ara, per exemple, està vivint a Catalunya, ho té més complicat, l'any perfecte era el 2020. I en els meus infantils, que els han sigut també per enredraure jo, perquè la meva infantil és la filla del meu acompanyant, Neus, i el cosinet, que és el president, i va ser... només podia llevar del cap, sobretot a ells, ja no sols es patia per mi, sinó per ells. Perquè al final els xiquets pues, es costa potser un poc entendre un mes, als majors ja ens va costar, perquè dius, com no tindre falles? Era algo que no anaves a pensar mai de la vida. És que ja estava ahí, ja ho havíeu fet tot, no? Sí. Faltaven els dies de falles, ja estava albades i tot fet, no? A nosaltres ens va pillar en el casal. Nosaltres havíem fet les albades el dissabte abans i nosaltres estàvem, perquè mon pare sempre ha sigut el forofo de la planta i això també m'ho ha retransmès a mi, i jo em havia tirat tota la vesprada allí en el casal en unes amigues que estàvem fent l'ingeni Gràcia que diem nosaltres, que és la decoració de la crítica, on posen les pancartetes i quatre cosetes que sempre fem per decoració del monument. I estàvem allí tot el dia, vam sopar jugant a cartes, el campionat de cartes que estàvem jugant, i hi havia uns xics de la falla jovenets mirant en el projector un partit de futbol, i de sobte algú va dir, canvieu-ho, que estan anul·lant les falles per a punts. I jo, com? Què? Clar, va haver un silenci espectacular en el casal. Clar. Ma mare, que estava a casa, va vindre corrents a veure com estàvem. I al principi va ser xoc, però quan vam entrar pues, ja va ser... Jo, per exemple, pues, m'ho vaig agarrar a plors fins al 20 de març. Perquè si això t'ho posen en una pel·lícula, seria una pel·lícula de ciència-ficció. Suspenent les falles és impossible. Però si t'ho posen en una obra de teatre, tu que eres teatrera, sí. En el bon sentit de la paraula. Sí, sí, sí. Uf, jo és que realment aquella època la recorde, aquells dies, com si ho haguera vist en un teatre o haguera vist en una pel·lícula i que no haguera passat realment. Va ser... una barreja de sentiments brutals, perquè primer, egoístament, jo pensava, justet, a mi, era precís que em tocara a mi, fallera major en un any, però també dic, pues sí, m'ha tocat a mi i he tingut moltíssima sort en la gent. I bueno, també és veritat que jo ho dic, que a mi ja poden haver pandèmies que el sentiment faller no van a llevar-me-lo. I el que jo vull que la meva falla especialment, tampoc. Entonces, a lo millor, de volta, per això m'ha tocat a mi. Sí, que t'ha tocat a la persona més positiva, o una de les més positives, que sempre miren la mati de les més festeres, perquè estaves dient-me que fas... dis-me què és el que no fas en la falla. No ho sé. La veritat és que tant mon pare com ma mare sempre han sigut persones superactives des de la falla i jo he heretat pràcticament pues, tot. Perquè he estat al teatre moltíssims anys amb ma mare, que com a directora, també m'involucro en el llibret, perquè ara el llibret des de fa uns anys el fa el meu nòvio, pobret, que es fallera des pobret, de fa poquet. Pobret, i perquè costa també, tot. Igual que va passar amb ton pare, no? Sí, acabar-lo poquet a poquet. Sí, i clar, també jo he sigut delegada de cabalgata del Ninot molts anys, que també és un dels actes que més m'agrada. La presentació també sempre m'agrada anar, encara que sigui a planxar les fundes de les cadires, les despertades, a mi m'agrada clavar-me en tot. Jugar a pilota en el club de pilota, prou mal, la veritat, però bueno, jo ho faig.
I tot. La veritat és que no n'hi ha acte que no m'agrada, entonces intentant acudir a tot i clavar-me en tot. Pues estic jo pensant que quan es jubile com a president, el pare pot ser president de la filla, perquè si ho fa tot... No eres el primer que m'ho diu. No t'estranyi, que no t'estranyi. Igual acaba de fallar a major i comença de presidenta. Ai, el traje nou el tinc. El cop traurem, el cop traurem avui. No, suposo que no, valdrà la pena que descansi un poquet a segona fila també, que també ha sigut un any intens, però no tampoc, per això menys especial també. I no, igual valdrà la pena que agarré un altre, que si no serem un poquet aprofitosos en la casa. Tot queda en casa, al final tot queda en casa. Econòmicament com ha estat el tema en la falla, senyor president? Doncs molt bé. Sí? Vam tindre un any molt bo. Tot anava rodat, fins a la pandèmia. Entonces, per sort, nosaltres tota la vida hem estat empenyats. Tenim dos locals, tenim un parador, que diem nosaltres, tenim molt de patrimoni i, per sort, estàvem acabant de pagar, fa uns mesos que m'acaba de pagar l'última hipoteca. Tota la vida hipotecats, per almenys ja mos han llevat alguna cosa de damunt. I les altres falles d'Oliva, com està el tema? No sé com estan les altres falles, cada un té el seu món. És un món, cada falla és un món. Nosaltres, enguany, hem posat, l'any passat, després de la pandèmia, hem posat una cota de manteniment. Tenim dues contribucions, dues escales, dos junts, una aula. És que... I ara, de moment, fins que no cremem falla, no n'hi ha cota. Està molt bé, està molt bé. Estem solvents, de moment, hem acabat de, com m'ha dit abans, el préstamo, doncs... No tenim necessitat de treure ninguna cota fins que no veguem quan puguem plantar la falla. A mi m'han arribat notícies d'una sucursal d'un banc important en Oliva que diu que va a demanar-vos a vosaltres un préstec. Que vosaltres esteu també de pasta i aneu a donar-lo. Tampoc estem per donar. Nosaltres tenim més diners apartats per la setmana fallera que comptàvem fer i no s'ha fet. I és el que tenim. I enguany hem pogut fer... Loteria Nadal, la loteria vam fer també pel Dia dels Enamorats, pel Dia del Padre també la tenim, vam vendre plantes de Nadal, tot a base de WhatsApp. No n'hi havia una altra, no? Hem fet el que hem pogut. O sigui que també han sigut falles tot l'any. Sí, sí. La veritat és que sí, les falles són tot l'any, perquè una volta cremes... comença un altre any i comencen demanades, comencen proclamacions, presentacions i ja el claves en setmana fallera. Quasi no n'hi ha ningú més de l'any que no tinga alguna cosa. Exacte, i aixina és, aixina ha sigut sempre i aixina serà segur, segur a partir de molt pront. No sé si voleu afegir alguna coseta més. Pues que... Les càmeres i micròfons són vostres. Per als càrrecs, que jo sé que ho saben, que la felicitat no està en la meta, com vaig sentir dir una volta a un. Està en el camí i ara m'ha donat compte. Apreciem cada moment que hem viscut, que han sigut molts emotius, molt bons, i ara ho apreciem molt més. Vindran falles, seran restringides, però el que ens deixen fer ho gaudirem més que ho hem gaudit mai. D'una altra manera, però en moltíssimes ganes. En moltíssimes. No us heu a preguntar, n'hi ha alguna fecha, alguna data prevista en Oliva per a cremar la falla? No, vam ajuntar totes les comissions d'Oliva i es va nomenar perquè tenies que posar alguna cosa per una possibilitat que si mos deixarem, igual a final de juliol, dependent de la pandèmia. Perquè si... Si està molt restringit, no es pot muntar una falla. I si no en juliol, en octubre, o quan puga. Esperem que es puga. Jo soc optimista. Sí, clar que sí. Esperem que les vacunes... Si hi ha algú optimista en aquest món, són les falleres. Sí, veritat. Anna,
Alguna coseta més per a finalitzar? Jo res, agrair a la gent perquè la veritat en la falla no hem tingut baixes i que volem que siguis casina i que quan hi haguem falles que estiguem tots. Perquè les falles, més que el monument, són els fallers i ho han demostrat. I que té que seguir casina. Pues moltes gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat esta nit. Ens veiem en falles, siga quan siga, però sí. Anirem a Oliva a gaudir de les falles. Molt bé. Gràcies. Arribem al final del nostre programa i ens despedim fins el proper dijous. Ja saben, com sempre, així a Comarcal Televisió. Ho farem buscant en l'arxiu faller de Santi Gomar imatges per al record, imatges falleres que han quedat gravades per a sempre en la memòria de la nostra ciutat. Les imatges que veurem avui és la presentació de la fallera major de Gandia de l'any 1992. Elodia Fenollar va ser la primera vegada que es va substituir al mantenidor per una persona que recitava una poesia dedicada a la fallera major. Sentirem, tornarem a sentir la veu, inoblidable veu de l'inoblidable faller de la falla Mercat, Paco Sánchez, i veurem també en imatges al llavors alcalde de la ciutat, Salvador Moragues, i president de la Federació de Falles, don José Lloret. Coronada de flors, plena de llum, voltada d'un acord que en tu es mira, ja t'assentes en l'esplendent cadira que enveja de les flors el seu perfum. Avui els estels s'han encès en més fulgor per negar-li a la nit el vel de l'ombra i un brillant llumener de tu escombra els trossos esgarrats de la foscor. El flaire perfumat de tota l'horta, el fresc borbollejar de suau espuma, és essència fragant que a tu et perfuma i remors de volers fins a tu et porta. Del cor del el desig impacient d'una fallera que a muscles d'il·lusions cantar poguera un joiós crit de festa en Gandia. I voltada d'impaciències i d'esperes, tu, Elodia, com un somni esclavat, obrires el teu cor de bat a bat, escampant un manoll de primaveres. T'ha esclafit en els ulls la nova albada que ha d'omplir a la festa de frescor, perquè en tu s'ha fet vida la claror que ens porta una novella matinada. Que ressone per places i carrers, per muntanyes, per mar i les planures, que Gandia ja omplit, ple de ventures, el goig esperançat dels seus fallers. Escriu en lletres d'or pels firmaments de les mil il·lusions que avui t'encenen, les mil ànimes inquietes que ací el tenen encantament. Que el vent porta en el si les il·lusions que avui has encetat, i el relliscar de les ones portant somnis del mar farcisquen d'alegria de cançons. Fallera major, sigues matinada que ens porte rosada de suau frescor, i quan els teus ulls de fonda mirada siguen flamerada, encén el nostre amor. Dicen que eres lo que vives. Sea Tarona, sé la ciudad.
sendero que has recorrido a través de bosques y sierra te ha conducido a este momento. Ha llegado el final. El tesoro será nuestro. Esta es tu prueba. ¿Qué te dice el corazón? El enemigo nunca dejará que sea elevado al trono. Llegó la hora de la verdad. Veo en vuestros ojos el mismo miedo que encogería mi corazón. Pudiera llegar el día en que el valor de los hombres decayera. En que olvidáramos a nuestros compañeros y se rompieran los lazos de nuestra comunidad. Pero hoy no es ese día. Pase lo que pase, quédate a mi lado. ¡Hoy lucharemos! Corresponde decidir lo que hacer con el tiempo que se te ha concedido. Renunciaste al don de la inmortalidad. Ahora no puedo protegerte. No conquistaremos la victoria por la fuerza de las armas. No luchamos por nosotros. A ver la comarca.